És una bogeria veure l'univers com una cosa més que simplement la matèria de la qual està format? O potser aquesta matèria segueix un cert propòsit. La informació pot ser més que evidències. O és una bogeria insistir que tot dins l'univers es pot reduir a les interaccions entre els elements més bàsics de la matèria? Ho creguis o no, el debat sobre la matèria de l'univers no és nou. Porta obert d'una manera o altra des d'almenys 5 segles abans del naixement de Crist. I probablement més que això. Fa molt de temps, hi va haver un rei persa anomenat Xerxes. Xerxes o Assuer, com l'anomenaven els jueus, és descrit en el llibre bíblic d'Ester. Ell és el rei que es va casar amb Ester i que va penjar el seu primer ministre Amán, un esdeveniment celebrat a la festa jueva conegut com Pàrum. El pare d'un noi, anomenat Demòcrit, proveia subministraments a les tropes de Xerxes quan estaven en guerra, rebent una suculenta recompensa. Com a nen privilegiat, Demòcrit va estudiar sota la tutela de Leucip. Més tard, va invertir la seva considerable herència viatjant i estudiant tota la saviesa disponible per aquells temps. Leucip i Demòcrit són les primeres persones que coneixem en pensar que tota la matèria està composta per àtoms. El seu raonament va ser que quan divideixes alguna cosa fins al punt en què no és possible dividir-la més, aquesta part més petita, de la part més petita, la cosa més petita que ja no es pot dividir més, això és un àtom. La creença en àtoms va evolucionar fins a una filosofia anomenada atomisme. La cosa és important perquè comporta a creure que, per casos pràctics, només els àtoms existeixen. Si els déus existeixen, ells no interactuen amb els àtoms i, per tant, són irrelevants per als éssers materials com els humans. Les idees atomistes de Demòcrit són importants per a nosaltres perquè comencen el gran debat del món occidental entre aquells que creuen que els déus no són importants per al món de l'home i aquells que creuen que els déus van dissenyar el món i continuen involucrant-se en la vida humana. Demòcrit va tenir deixebles. Entre ells hi va haver un altre, grec, anomenat Epicur. Epicur va ser el més reeixit que va escriure sobre l'atomisme, de manera tan brillant que la gent va començar a anomenar la teoria per un altre nom, epicureisme. L'epicureisme és com l'atomisme amb esteroides i va causar sensació a l'antiga Grècia. Les persones pensaven que això destruïa la idea d'una ànima immortal, l'ordre de l'univers i l'existència dels déus. No va passar gaire temps fins que Epicur fos acusat d'ateisme. Epicur va negar amb força l'acusació de l'ateisme, argumentant que, amb l'objectiu de ser sants i perfectes, els déus havien de romandre en un estat de perfeccionisme, una cosa que clarament no podien fer en el cas d'interactuar amb un món evidentment imperfecte. Epicur va escriure: els problemes, ansietats, sentiments d'enuig i la parcialitat no concorden amb la felicitat, però sempre impliquen debilitat, por i dependència cap als nostres veïns. La debilitat, la por i la dependència cap als nostres veïns no són definitivament característiques dels déus. Fent els déus tan perfectes que no puguin interactuar amb el món material, ja sigui ara o en el moment de la seva formació, l'epicureisme els va convertir en irrellevants per als éssers humans. En altres paraules, l'epicureisme i el materialisme modern tenen alguna cosa en comú. Tots dos busquen la veritat únicament en el món material i no creuen en fantasmes, follets, déus o altres supersticions. L'atomisme no va sorgir en el buit. Sembla ser una resposta a la filosofia de Parmènides. Una de les màximes centrals de Parmènides és que és impossible que alguna cosa vingui del no-res. Per aquest raonament, el canvi seria una il·lusió i, per tant, la realitat és un únic forat inalterable. L'atomisme diu que això no és veritat. En canvi, pot ser possible sense necessitat de crear alguna cosa del no-res. Els àtoms en si no canvien, però sí que es reorganitzen i aquest moviment comporta un canvi sense la necessitat de crear alguna cosa del no-res. Llavors va arribar Aristòtil, que va dir que els àtoms no es movien per si mateixos. Els àtoms necessiten que alguna cosa els mogui per reorganitzar-se de diferents maneres i aconseguir un canvi real. Així que els àtoms necessiten com una mena d'empenta. Una empenta de quelcom el que Tomàs d'Aquino més tard va anomenar motor primordial o moviment primordial. Aristòtil es va adonar que aquesta primera empenta va haver de ser immaterial, ja que, d'haver estat material, com els àtoms, s'hauria mogut també a causa dels àtoms en rebotar, tal com succeeix quan una pilota xoca contra una altra.
La primordialitat, font de moviment, no pot ser moguda per una altra cosa. En cas contrari, no seria la font primordial de moviment. Per tant, aquest moviment primordial deu ser immaterial, com els déus. En aquest brillant salt d'intuïció, Aristòtil es va adonar que aquest inamovible moviment primordial havia de ser el pensament, el que va anomenar logos o paraula. En termes del nostre gran debat entre ateos, que creuen en déus, i materialistes, que creuen que la matèria és tot el que existeix, l'important a recordar és que el punt de vista d'Aristòtil i els filòsofs que el van seguir admet l'activa participació dels déus en la vida dels homes. El seu punt de vista és consistent amb el teologisme. El punt de vista d'Epicur i els atomistes és que Déu o els déus són irrelevants. Eren materialistes. Però eren únicament uns pocs filòsofs grecs com Epicur materialistes? No. Hi havia filòsofs materialistes també a l'Índia i probablement en altres llocs, possiblement fins i tot abans de Leucipus. Per exemple, sobre l'any 600 abans de Crist, el Vajraspati Sutra va deixar filosofia materialista Charvaka, la qual instava a viure sense por a un judici després de la mort. Així que hi havia diverses branques de pensament materialista en el passat? Sí, però la filosofia Charvaka va morir a l'Índia. Nosaltres seguirem amb el que va passar després d'Epicur a l'Oest. Requerir un origen inamovible, com deia Aristòtil, va tenir molts seguidors, però la filosofia d'Epicur també va ser molt popular. Titus Lucreci Caro, un romà més conegut com simplement Lucreci, va ser un poeta epicurista que va viure fins aproximadament als 500 abans de Crist. Lucreci va ser el primer a escriure clarament una història materialista sobre l'evolució, explicant com l'univers va poder arribar a existir, excloent la intervenció de qualsevol déu. Segons Lucreci, l'univers és infinit i etern. Tot en ell és producte de la combinació i recombinació aleatòria d'àtoms, portada a terme en un espai immens i en un llarg període de temps. Els àtoms no van pretendre de forma intel·ligent disposar-se de forma ordenada. Tampoc van negociar els moviments que tinguessin. Però molts àtoms van xocar entre ells de nombroses formes, portant el seu propi moviment des de molt enrere en el passat. Movent-se i trobant-se de diverses formes, totes les combinacions possibles es van provar. I va ser aquest procés al llarg de l'immens espai i al llarg període de temps que aquestes combinacions i recombinacions finalment van produir coses immenses, incloses la terra, el mar, el cel i totes les criatures vivents. Lucreci va argumentar que els àtoms no necessitaven un moviment primordial inamovible perquè ja estaven en moviment. Sempre han estat en moviment. Està en la seva naturalesa l'estar en moviment i no existirien en cas de no estar-ho. Els àtoms seguien recombinant-se i xocant entre si. Finalment, van xocar de la forma correcta, de manera que creessin la terra, el mar, el cel i a nosaltres. Lucreci va arribar a aquestes idees utilitzant primerament arguments filosòfics i teològics. Un dels majors arguments teològics que va utilitzar va ser puntualitzar que el món no és perfecte. I, segons ells, els déus haurien fet un món perfecte, així que no podrien haver-ho creat ells. Què és tan imperfecte en el món? Una de les principals imperfeccions que veu tothom és el sofriment heretat. Els lleons semblen dissenyats per engolir a les gaseles com a menjar i qualsevol ésser vivent, tard o d'hora mor. Aquesta és una altra imperfecció. En el seu moviment erràtic i inconstant, quin tipus de déu dissenyaria això? Lucreci va argumentar. La naturalesa de l'univers confirma que no pot haver estat creat per nosaltres per cap poder diví. Té massa errors. En temps més recents, Stephen J. Gould va argumentar el mateix punt de la següent manera. La imperfecció dona la victòria a l'evolució sobre la creació divina. La imperfecció, particularment el sofriment i altres coses dolentes, va ser el problema amb el qual Charles Darwin va lluitar quan va escriure L'origen de les espècies. El problema de la imperfecció a l'univers no vol dir que lògicament no pugui haver estat creat, però fa difícil creure que l'univers hagi estat creat per un Déu bo. Això deuria haver estat a les ments de les persones quan Jesús va viure i va morir i quan els seus deixebles van començar a escriure el que pensaven. Recordes que Aristòtil va utilitzar la paraula logos per anomenar el moviment primordial que va donar moviment als àtoms? Bé,
L'apòstol Joan va començar el seu evangeli utilitzant la mateixa paraula grega, logos, que en general es tradueix al català com paraula. El principi fou la paraula. El principi fou el logos. Així que Joan es posa al 100% del costat del disseny. Sí, ho fa. Així i tot, l'aproximació que utilitza és diferent de la d'Aristòtil. En comptes de començar des d'una idea preconcebuda sobre com hauria de ser Déu, Joan utilitza un argument extremadament empíric. Ell hi era. Ell va veure amb els seus propis ulls. El que és la paraula es va fer carn i visqué entre nosaltres. I hem contemplat la seva glòria, que ha rebut com a fill únic del Pare, ple de gràcia i de veritat. Joan insisteix que el Creador es va convertir en part de la seva pròpia creació. Tot i que el món material no era perfecte, Déu es va convertir en part d'aquest món. El desacord de Joan amb l'atomisme deuria haver estat problemàtic per als filòsofs de l'època. Els arguments de Joan deurien d'haver estat un escàndol en certs cercles, però deuria d'haver estat difícil d'argumentar en contra del seu testimoni. L'apòstol Pau no va ser un dels deixebles, així que no podia considerar-se ell mateix un testimoni. Per aquesta raó, va utilitzar una altra forma d'apropar-se a aquells que no creien en un Déu creador. Ell va argumentar que el procés de creació de l'univers és autoevidenciat. D'ençà que el món va ser creat, el poder etern de Déu i la seva divinitat, que són invisibles, s'han fet visibles a la intel·ligència a través de les coses creades. Per això, no tenen excusa. Així que, quan Pau es va dirigir als filòsofs epicueristes i estoics a Atenes, va començar la seva argumentació amb una apel·lació a la creació, referint-se al Déu desconegut com el creador principal. La seva audiència estava familiaritzada amb la forma d'aquest argument i el van seguir fins que va proposar que Déu es va fer humà i va venir al món material. Aquí va perdre a la seva audiència, perquè això anava més enllà del que les idees de l'epicureisme i l'estoïcisme podien assumir. A part de Pau, els apòstols no eren filòsofs. A diferència de Lucreci i Aristòtil, no es basaven en complexos arguments filosòfics, sinó en la seva pròpia experiència amb la divinitat, l'amor i la resurrecció del Déu creador. Sembla que el testimoni directe hauria de guanyar a un argument filosòfic. I és exactament el que va passar per molta gent. La cristiandat es va convertir en pràcticament un imperi, però els testimonis directes van morir amb el temps. I els cristians van haver de tornar a dependre de la lògica i la filosofia com a llenguatge per apropar-se als no creients. Si no fossis creient, no creuries en la Bíblia. A la gent que no creu en la Bíblia no li importa el que aquesta digui. Exacte. Per poder argumentar, has de començar des de la realitat que tothom experimenta. Un cristià que va fer un gran treball amb arguments filosòfics va ser Tomàs d'Aquino. Basant-se en arguments creats per Aristòtil, Tomàs d'Aquino va escriure 5 grans raons per les que ell pensava que Déu existia. Aquestes raons eren tan competents que per centenars d'anys gairebé tothom en el món occidental les va acceptar com a veritat. Primerament, va discrepar de Lucreci en que els àtoms estan sempre en moviment perquè és la seva naturalesa, coincidint amb Aristòtil en que tenia que haver un moviment primordial que mogués els àtoms. Recordem que Tomàs d'Aquino va anomenar aquest primer moviment motor primordial. A l'assumir que l'univers i el moviment són eterns, Lucreci havia aconseguit una forma d'evitar l'existència d'un motor primordial. Aquino havia de continuar si volia que les seves idees poguessin aguantar. El seu segon argument està basat en alguna cosa que Aquino va anomenar causes eficients. Les causes eficients és el mateix argument que va fer servir l'apòstol Pau en parlar del Déu desconegut, els epicurs i els estoics. Bàsicament, estableix que res pot ser causa de si mateix. Ha de tenir un creador. Per tant, la naturalesa no pot ser causa de si mateixa i requereix d'un Déu dissenyador per crear-la. També discrepà amb Lucreci, que afirmava que donant el suficient temps i espai, els àtoms es combinarien de manera que formessin el cel i la terra. Tercer, Aquino va apuntar que, com hi ha un nombre finit de coses i les coses no duren per sempre, en algun moment del temps infinit ha d'arribar el moment en què no hi hagi res. Aquesta idea és important perquè, ja que les coses necessiten una causa i existeixen,
El fet que les coses existeixin vol dir que la seva causa també existeix. Tomàs d'Aquino va anomenar aquesta causa necessària Déu. Per a la seva quarta raó, per creure que Déu existeix, Aquino va apel·lar a la gran cadena de l'existència. Diferents éssers vius estan distribuïts al llarg d'aquesta cadena, amb les plantes per sota dels animals, els ratolins per sota de les serps, faristeles per sota dels humans, i així fins als àngels i més enllà. De baix a dalt, tot està ordenat a la cadena de l'existència, segons diverses escales de bondat, veritat i altres coses d'aquest estil. Aquino va argumentar que a causa de que totes les graduacions de la cadena finalment provenen de l'existència definitiva, aquesta existència definitiva, o Déu, ha d'existir. La bondat definitiva, la veritat definitiva, l'existència definitiva, Déu, ha d'existir per als diversos nivells de bondat i de més coses que vegem. Finalment, per la seva cinquena raó, Aquino es va adonar que la majoria de les coses, fins i tot les inanimades, tenen un cert propòsit. El propòsit és un producte de la intel·ligència. El propòsit de cada cosa ve de la intel·ligència d'un dissenyador, i aquest dissenyador intel·ligent és Déu. Les idees d'Aquino van ser acceptades fins a David Hume al segle XVIII. David Hume va atacar directament Aquino en els seus arguments sobre el disseny. Si ell podia persuadir la gent que l'univers no necessita d'un dissenyador, podia deduir que l'univers i els seus habitants són únicament materials, fent a Déu un cop més irrellevant. Com Aquino, Hume va basar la seva teoria en cinc arguments clàssics que avui en dia s'utilitzen per argumentar contra un dissenyador a la natura. Algunes persones opinen que els cinc arguments de Hume no només han acabat amb els cinc arguments d'Aquino, sinó amb tots els arguments a favor d'un disseny a la natura. Abans de Hume, Aquino havia aconseguit que gairebé totes les persones del món occidental pensessin que Déu era necessari, de manera filosòfica i del fet del disseny que podem observar en l'univers. I després de Hume, la gent va tornar a la idea d'un univers que fos completament material, un univers en el qual Déu i els altres elements immaterials no existeixin, o, en cas d'existir, ho facin a part de la naturalesa, a part de la nostra capacitat de percebre'ls i a part de qualsevol rellevància per als humans. El primer argument de Hume és que la natura crea coses ordenades com els cristalls, sense un dissenyador intel·ligent que ho causi. És lògic pensar que totes les coses ordenades o amb un propòsit aparent no impliquin la intervenció d'un dissenyador intel·ligent com Déu. Així que, com els cristalls poden formar-se sense l'aparent intervenció de Déu, la vida es pot formar també sense la intervenció de Déu. També l'univers va poder haver-se format sense l'ajuda de Déu. Sí. El segon i tercer argument de Hume ve de la idea que només tenim un univers per estudiar. El segon argument afirma que és una falsa analogia dir que si podem reconèixer el fenomen del disseny en contrast del no disseny dins de l'univers, també podem reconèixer que l'univers mateix està dissenyat. Aquells que estan d'acord amb Aristòtil i amb Aquino miren a l'univers i veuen evidències de disseny. Però aquells que estan d'acord amb Epicur i Hume pensen que l'univers no està dissenyat, argumentant que no hi ha forma de saber si aquest univers està o no dissenyat, perquè no sabem quin aspecte té un univers dissenyat. Algunes persones han elaborat la hipòtesi que hi ha diversos universos, i això explica per què vivim en un tan ideal per a la vida. Simplement estem en un que suporta la vida, per sort. Si la hipòtesi dels universos paral·lels és certa, podríem comparar els universos de la mateixa manera que comparem els dissenys dels vestits en una botiga de roba? El problema és que altres universos no són observables. El millor que podem fer és crear models d'ells per ordinador. És d'aquesta incapacitat de comparar universos que tracta el tercer argument de Hume. Fins i tot, si l'univers acabés sent dissenyat, això no porta lògicament a la teologia. Si l'univers és únic, pots treure qualsevol conclusió sobre la seva creació, així com Hume ho va establir. Amb un efecte donat, el qual és completament singular i no pot ser comprès per cap espècie coneguda, no veig que puguem formar cap conjectura o conclusió pel que fa a la seva causa. Així que, fins i tot si el nostre univers ha estat dissenyat, segons Hume, no hi ha forma de saber-ne la causa d'aquest disseny.
I això ens porta al quart argument de Hume. Fins i tot si l'univers requereix disseny, la ment que el va dissenyar requereix un altre disseny, la qual cosa requereix un dissenyador, i així successivament. En cas contrari, si el dissenyador, Déu, pot autodissenyar-se, per què l'univers no? Si aquest és el cas, Déu és innecessari per explicar l'univers. I això ens porta al cinquè argument de Hume. Freqüentment, l'aparent dissenyat per a un propòsit pot ser explicat més per un procés de filtrat que per un procés teològic, un procés amb un objectiu o propòsit. Això és el que Charles Darwin defensava quan afirmava que la natura s'obre camí cap a millors criatures, quan la selecció natural filtra les criatures més febles, permetent a les criatures més fortes viure. Les criatures més fortes semblen més ben dissenyades perquè estan millor adaptades que altres formes de vida per viure en el nínxol que ocupen. Les criatures que viuen avui en dia semblen dissenyades per a un propòsit, quan simplement sobreviuen perquè han trobat la manera d'adaptar-se al seu entorn. Com Hume, Darwin clarament va apostar per la natura en lloc d'una raó intel·ligent per a la vida. Darwin estava d'acord amb Lucreci, en què el món està tan mal dissenyat que si Déu, de fet, va crear el món, hem de deduir que Déu no és molt bo. El filòsof finlandès Cornelius Hunter va fer la següent observació. L'objectiu de la teoria de Darwin era separar Déu del món per tal d'explicar les seves ineficiències i els seus dilemes. Ja no podia tornar a introduir a Déu per explicar la seva complexitat. I, de fet, l'univers està elegantment equilibrat per permetre que existeixi la vida. I la vida mateixa és tan ricament funcional i complexa. Aparentment, comprendre la maldat i ineficiència en la naturalesa no és un repte que sobrepassi el de pensar que és perfecta, meravellosa i elegantment funcional. Sí, n'hi ha problemes aparents com l'amor o el sofriment, però això no vol dir, per lògica, que la naturalesa no estigui dissenyada. Les coses dolentes, com els instruments de tortura, poden ser dissenyades, així que la maldat no elimina la possibilitat de disseny. A més, hi ha nombroses coses en l'univers que s'expliquen millor en un context de disseny. Pot ser que sigui cert que només tinguem un univers per estudiar, però tenim molts planetes que podem comparar amb la Terra. Quan es fa la comparació entre Terra i altres planetes, sembla perfectament feta per suportar la vida en comparació amb altres planetes descoberts fins ara. La posició de la Terra en l'univers i en la Via Làctea és necessària per a la vida, així com la seva posició respecte al Sol, que resulta ser just el tipus correcte d'estrella. La llista de factors que fan a la Terra perfecta per la vida, aparentment dissenyada per la vida, és realment notable. No és simplement una complexa combinació de factors. Qualsevol planeta té una complexa combinació de factors. És que cada component en aquesta complexitat és just el necessari perquè la vida sigui possible. El matemàtic i filòsof William Debski ha desafiat directament a Hume en què el disseny creat per un dissenyador no es pot distingir del de la naturalesa actuant sola. Debski assenyala que les diferències entre una pedra i la punta d'una fletxa són similars a la diferència entre els altres planetes coneguts i la Terra. Les puntes de fletxa són tan complexes com específiques. La complexitat suggereix que la punta de fletxa és improbable. La forma està feta per a una funció específica. Una punta de fletxa no pot tenir qualsevol forma. Ha de tenir la forma específica d'una punta de fletxa per dur a terme la seva funció. La presència de complexitat i especificitat en un objecte suggereix que està dissenyat, sapiguem o no qui és el dissenyador. Fins i tot, si no haguéssim vist alguna cosa abans, podríem deduir el seu disseny en veure la seva complexitat i la seva especificació. Per exemple, quan veiem diferents formes d'escriptura, com els jeroglífics egipcis, els atribuïm disseny, encara que no puguem llegir-lo, ni puguem entendre què diuen o qui els ha escrit. La mateixa lògica s'hauria d'aplicar quan estudiem la natura, quan mirem a l'univers i al planeta. Són definitivament complexos i amb les especificacions necessàries per a la vida. Si nosaltres mirem a la vida mateixa i a coses com l'ADN, qui no veu intel·ligència darrere d'això?
En conèixer la quantitat d'informació complexa, emmagatzemada i codificada en l'ADN, és lògic pensar que aquest és producte d'un disseny intel·ligent. Quan Hume estava fent els seus arguments i Darwin aplicant-los a la biologia, ells no tenien el coneixement sobre els éssers vius que tenim avui dia. És cert. El nostre coneixement actual sobre la biologia ho ha canviat tot. Michael Behe és un bioquímic que ha aconseguit el repte que va proposar Darwin. Si es pot demostrar que qualsevol organisme complex va existir, de manera que no pugui haver-se format per nombroses i consecutives petites modificacions, la meva teoria es destruiria. Behe i altres han demostrat que les cèl·lules estan plenes de complexes màquines moleculars que no poden haver-se format peça a peça. Aquestes màquines són essencials per a la vida i no poden haver-se format per nombroses, consecutives i petites modificacions, de la mateixa manera que una pala no pot convertir-se en una càmera digital per mitjà de petites modificacions en les que cadascuna la faci més funcional. La biologia molecular moderna sembla ser un gran problema per al darwinisme. Amb tota aquesta nova informació, per què la gent s'obstina en arguments que neguen el disseny en la naturalesa? Recordem les arrels del conflicte sobre l'origen de l'univers. D'una banda, tenim aquells que opinaven que l'univers és essencialment només àtoms. Aquests eren persones com Demòcrit, Epicur i Lucreci. Ells basaven la seva argumentació en raons teològiques i filosòfiques, no perquè haguessin evidències aclaparadores que els portessin a les seves conclusions. D'altra banda, tenim aquells que pensen que la natura no s'explica a si mateixa. Les evidències apuntaven a una causa sobrenatural per a la vida, l'univers i la naturalesa en si mateixa. Aquestes persones, com Aristòtil, els apòstols i Aquino, opinaven que hi havia moltes evidències que Déu transcendeix en la naturalesa, però també tenien raons teològiques i filosòfiques per les seves creences. I per això és que el debat i la recerca d'evidències continuen. Uns pel misteri de la mort i la por a un judici. Altres busquen la vida eterna i una fruita de la vida en aquest món imperfecte. Hi ha moltes motivacions i la informació només serveix per a una part del debat. S'han produït molts canvis des del mil·lenni en què els filòsofs debatien a l'àgora d'Atenes. I Demòcrit gastava la seva joventut estudiant els misteris del món. Algunes preguntes que els antics tractaven s'han resolt. Tanmateix, el debat sobre la naturalesa de l'univers continua. Suposo que continuarà mentre la gent estigui disposada a debatre sobre el que volen per sobre del que és real. Això és cert. I amb tot això, els arguments envers el disseny intel·ligent han estat alimentats per descobriments més recents sobre l'univers i la vida. Com més coneixem, més sembla que estigui dissenyat. Els cristians estan instats pels evangelis a creure en un Déu creador, amorós, però són lliures de poder afiançar la seva fe en ell per a la seva acció al llarg de la història i les evidències de disseny a la natura.